Truca'm si un dia perds un vol i l'aeroport és fred. El procés de creació que utilitzo ara i que m'agrada més és el posar-me a tocar el piano sense saber què passarà. I a partir d'aquí que sorgeixi una melodia o aquella melodia em provoqui una imatge i a partir d'aquella imatge construir la cançó. Per tant, no em poso a composar una història pensada i racional, sinó que deixo que la música proposi i a partir d'aquí doncs construir-la. Que no escrius, que ja fa temps que la vida no et sorprèn. Però no em truquis si una nit sents que voldries dormir al meu llit. En referència a això de la tristesa present en les cançons, sí que a vegades inclús intento que no aparegui, però sempre tendeix a aparèixer i he analitzat el motiu i crec que és perquè em sembla més interessant la tristesa com a element dramàtic perquè té més capes de profunditat que no pas l'alegria per si mateixa. No? Si et passa una cosa bona a la vida, té molt més sentit si ahir no t'havia passat, que no pas si et passa cada dia. Per tant, inclús quan creo una cançó que sembla que és positiva, si informo que allò té molt valor perquè aquell personatge alguna cosa li havia passat ahir. Per tant, he arribat a aquesta conclusió. No és que sigui un disc trist, sinó que parla sobre la tristesa, però ho fa intencionadament perquè em sembla més interessant. Però amb un missatge positiu final, que encara hi som a temps de dir, molt bé, tot això que passa, passa, però encara som a temps doncs, de vehicular-ho i de portar-ho cap al lloc o la direcció que ens faci sentir a gust. No? O viure junts en un pis petit. No em truquis, simplement vine a la platja. Sabent les dificultats doncs, de la crisi, la pirateria tal, una mica com afrontes tu la professió? Jo de moment l'estic afrontant com a inversió, també perquè em ve molt de gust, però com a entrar al mercat, entre cometes, no? I donar-se a conèixer, fer un primer disc amb unes primeres cançons que et permetin connectar amb un primer públic. A partir d'aquí ja ens plantejarem si se'n pot o no viure d'això. Jo de moment no hi visc, jo he vist d'altres coses, i justament potser per això, per no la pressió d'haver de viure d'això, em fa estar tranquil, anar fent pas a pas, tot el que recuperem ho reinvertim per intentar fer aquesta primera aparició d'una manera cuidada, de qualitat, i a partir d'aquí que passi el que hagi de passar.